escolta, comencem aquesta segona part de la 11a jornada del Cercle de Turisme. Com sabeu, el lema, aquest lema de B més cercle, com sumar, multiplicar. I realment tenim qüestions molt interessants que afecten el sector, que ens preocupen. I en aquesta taula primera d'aquesta segona part parlarem, reflexionarem, debatrem sobre els actors i els reptes pel turisme del futur. Bé, la pandèmia, com sabeu, que us explicaré, ens ha portat una crisi inèdita, ens va fer aturar obligatòriament el turisme, va ser una situació molt difícil que es va viure arreu, però que també ha estat molt important perquè ha mostrat la resiliència que té aquest sector i la indústria turística. I això és molt important, com saber-se adaptar a totes les situacions. Ara ens trobem en un moment de recuperació bo, important, ens permet veure aquest present i l'horitzó amb un cert optimisme, però això sí, sense perdre de vista la situació socioeconòmica que tenim i el context geopolític. Estem amb altres crisis. La crisi energètica, s'ha comentat abans aquí, provocada per aquesta guerra a Europa, l'escalada de preus, aquesta crisi i emergència climàtica i que s'està debatent a la COP27 a Egipte fins divendres. Per tant, aquesta taula és important perquè vol afrontar i donar-nos claus sobre com poder abordar aquests reptes del turisme del futur. Alguns dels reptes ja els coneixeu i són presents, són una realitat ara. Estem parlant de la revolució tecnològica, la digitalització, la sostenibilitat ambiental, social, com millorar la connectivitat, la intermodalitat, la mobilitat al final turística, innovació, les experiències en els productes també turístics, com captem, formem i retenim el talent, l'adequació de les destinacions turístiques diferenciades, però també parlem de regeneració i de responsabilitat. Estem parlant d'un turisme socialment responsable, un turisme conscient, eficient, un turisme que situï la persona i el benestar de les persones també al capdavant, un turisme que millori les infraestructures, també que siguin una millora també pels residents, per la gent que viu en aquella destinació i que garanteixin l'accessibilitat universal. No oblidem també un altre dels grans reptes, la governança. Estem parlant d'un sistema turístic molt gran amb molts actors, per tant, aquest també és un dels reptes claus que s'han d'afrontar, la governança d'aquest sistema turístic. Us recordem que podeu anar comentant la jornada amb aquesta etiqueta, hashtag, a través de les xarxes socials Coixinet Cercle Turisme 22 i a partir d'ara ja només em falta presentar, si us plau, els components d'aquesta taula rodona tan interessant que ens presenta i modera el senyor Xavier Font. Endavant, Xavier, moltíssimes gràcies. Cap de l'Oficina Tècnica de Turisme de la Diputació de Barcelona, que a continuació podeu passar, si us plau, ponents. Ens presentarà tots els participants d'aquesta taula tan interessant. Amb ells us deixo. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Cristina. Molt bé, doncs tot just de bon dia, bona tarda, pràcticament. Comencem aquesta taula. Gràcies per la introducció que ens situa una miqueta amb el que volem conversar, perquè seria molt agosarat parlar de debatre amb el poc temps que tenim, però sí conversar amb tres dones. La cosa és, m'agrada estar en una taula amb tres dones que són referents amb el seu àmbit de treball i que representen d'alguna manera algun dels components del nostre sistema turístic. La Cristina s'hi referia. Jo cada cop parlo menys d'indústria turística i parlo més d'activitat turística i de sistema turístic, perquè hem d'entendre que el que ens dona d'alguna manera les característiques de l'activitat que volem tenir és la destinació, el lloc on passen les coses. Un lloc on passen coses que estan condicionades per actors molt diferents que tenen objectius molt diferenciats. Estem parlant, evidentment, del sector privat, hoteleria, restauració, comerços, però també estem parlant de les administracions, que no és una administració, que són moltes administracions. Estem parlant dels components d'intermediació, estem parlant dels visitants i molt recentment, perquè sembla que ens haguéssim oblidat, estem parlant del resident, perquè tota activitat turística passa en un territori. I en aquell territori, abans que vinguessin els turistes, hi havia
als residents. Tot això que forma part del sistema, doncs avui tenim representants d'aquest sistema, d'alguna manera, d'aquesta tipologia d'entitats que interactuen dins d'una destinació. Passo a presentar d'alguna manera, ara, reduïdament, els nostres tertulians. En primer lloc, a la meva dreta, la Maria Avellanet, presidenta del CET. La Maria és una institució en el CET, tot i que és molt jove, presidenta i consellera delegada, doctora en Humanitats i Ciències Socials, graduada en Turisme i Direcció d'Empreses. Gairebé tothom de vosaltres la coneixeu, però porta més de 35 anys d'experiència en el sector turístic, tant amb la vessant de gestió, formació i participació activa, en fòrums de reflexió, com el que pretén ser aquest també. Actualment és membre del Consell de Turisme i Ciutat de la Junta de Barcelona, del Cercle de Turisme de la Diputació i de la Junta Directiva de Membres Afiliats de l'Organització Mundial del Turisme. Moltes gràcies per venir avui, Maria. Gràcies a vosaltres. A la meva dreta també tenim a la Marinela Mosquera, que és CEO de Pedratur. Pedratur és una agència de viatges receptiva, especialitzada, situada a la província de Barcelona, al nord, al Berguedà. Ens vam conèixer fa molts anys a Saldes, quan treballàvem en temes de qualitat turística. Ella comença la seva aventura a Pedratur l'any 2012, va ser el seu pràcticum amb la carrera que va fer a la UOC, i aquest pràcticum el va convertir en realitat. I actualment va innovant dins d'aquest sector en una comarca com és el Berguedà. Aquí veiem diferents escales d'empreses i diferents escales territorials, i la realitat de territoris d'interior com el Berguedà tenen també una cabuda en aquest cercle. Actualment l'empresa té 11 treballadors i ha anat creixent. Parlarem amb ella una mica de les seves experiències amb els reptes que es presenten per ella, per la destinació i per l'activitat turística. Ella es defineix com molt activa, però ja ho veureu quan parli. Molt bé, i finalment la Laura Garcia, a la meva esquerra. La Laura la coneixeu perquè és d'aquí, és de Viladecans, és del Baix Llobregat i treballa al Baix Llobregat. És coordinadora del Consorci de Turisme del Baix Llobregat. Pràcticament la seva carrera professional ha estat lligada al turisme al Baix Llobregat, des de ser tècnica fins ara el càrrec actual que ocupa com a coordinadora. Ella és diplomada pel CET, aquí tenim 2 CETs i un UOC, diplomada pel CET i grau de turisme i màster en planificació de destinacions turístiques per la UOC. Molt bé, doncs comencem amb la taula. De fet, la introducció que ens ha fet la Cristina ens va bé perquè a l'hora d'abordar quins són els reptes de futur de l'activitat turística ens ho podíem escriure nosaltres, intentar definir-ho o agafar els 7 reptes que planteja el Consejo de Turismo Espanyol per al futur. Els 7 reptes bàsics per abordar la transformació de l'activitat turística en el futur. I aquests 7 reptes són la digitalització, la sostenibilitat social. Repeteixo, sostenibilitat social, perquè s'ha parlat de sostenibilitat i tenim tots la tendència de derivar-lo cap a la sostenibilitat mediambiental, amb lògica i amb molt de raó, per tots els efectes de la crisi climàtica que estem visquent i, a més encara, quan tenim molt recent i encara funciona tots els debats sobre la COP27. Una COP27 que, aprofito per comentar, que ha incorporat també la visió turística, que no estava incorporada d'una manera tan clara amb les altres edicions de la COP. Nosaltres, com a projecte, sabeu que la Diputació de Barcelona participa en un projecte europeu sobre turisme sostenible a la Mediterrània i hem tingut l'ocasió de mostrar la nostra veu sobre els reptes de la Mediterrània i del turisme a la Mediterrània en temes de canvi climàtic. Tot recentment el Josep Rodríguez ha tornat d'allà a la COP i ha pogut parlar amb gent de l'OMT i es fa palès que també amb el debat de la sostenibilitat mediambiental el turisme ja comença a tenir una veu. Parlarem de la sostenibilitat social, mediambiental, també del tema del repte de la mobilitat, és un altre dels reptes que planteja el Consejo Espanyol, de la innovació de les experiències turístiques, de la retenció de talent i de l'adequació de les destinacions turístiques que han de passar de ser madures a consolidades i a acollir les noves destinacions emergents. Bé, aquests 7 reptes que planteja el Consejo ens serveixen una miqueta de guió per donar paraula als nostres ponents. I començarem per la Maria amb el tema del talent, que d'alguna manera quasi que va enfocat aquest repte cap a la seva expertesa. Des del CET, com abordeu i veieu el futur d'aquest repte en el turisme a la nostra destinació i quin paper penses que juguen institucions com el CET?
Bé, primer, bon dia a tothom i a la Diputació, doncs, moltes gràcies per donar-nos presència en aquesta taula, però sobretot perquè podem formar part d'aquest cercle pel turisme i d'aquesta gran comunitat d'aprenentatge, amb moltes ganes d'aprendre sempre. Anteriorment s'ha parlat a bastament de les destinacions i del repte de les destinacions. Jo ara ho enfocaria una mica en l'empresa i en la importància de que les empreses turístiques siguin competitives, entenent aquesta competitivitat com la capacitat d'aportar valor econòmic i també valor social en el territori en el que es desenvolupen, i perquè ho siguin, òbviament, necessiten persones talentoses, talent, que contribueixi en aquesta excel·lència i en aquest creixement. I aquest talent, òbviament, ha d'estar preparat i d'això també en parlarem. Per començar, diria, un nou turisme, és a dir, s'està parlant d'una nova forma de fer turisme, d'una societat que demana uns valors diferents, uns criteris diferents, no cal repetir-nos gaire, els has esmentat abans, i per tant el turisme els hem de fer nostres i a partir d'aquí treballar perquè es vagin adaptant i perquè ens anem transformant. Jo no crec en les grans transformacions de cop, aquí el Xavier Marcet ho ha explicat molt bé, però sí incorporar aquesta consciència i anar-ho transformant, i això es fa a través del talent. Però quan diem talent, li demanem talent, i perdoneu que ho digui així, però de vegades quan es diu al sector li falta talent, voleu dir que li falta talent? De vegades li falten persones en determinades posicions per entrar a treballar i m'atreviria a dir persones formades en totes les posicions per treballar en el sector. Crec que és un estudi d'Excel Tour de l'any 2018, però s'hauria d'actualitzar, però crec que seria vàlid. En aquest cas a Espanya, però també seria vàlid a Catalunya. Crec que al voltant del 14% de les persones ocupades ho fan en turisme. De la forma en què es llegeix aquesta informació, més del 50%, 53% i escaig, ho són en el sector de la restauració. I quan dic això, vol dir tota la restauració. Per tant, no sempre parlem de turisme aquí. Quan es fa d'aquesta part el tot, es distorsionen les dades i de vegades es distorsiona el problema i si no tens clar quin és el problema, no el soluciones bé. Per tant, la primera cosa que jo crec que s'hauria de fer és desagregar les dades. Quan es llegeixen desagregades es veu que per situació en el conveni, per categoria professional, per salari, per condicions socioeconòmiques de formació, si es comparen amb altres sectors productius, no estem malament. De vegades, fins i tot, millor. Per tant, jo diria que la informació s'hauria de treballar bé, i això és un tema en el que es podria fer per aportar millor solucions. Dit això, el sector és molt divers, s'ha vist abans en el vídeo, un vídeo molt interessant, és molt divers i té molts nivells de professionalització. Tots han d'estar preparats. És a dir, si tenim nivells d'atenció al públic, encara que siguin nivells més tècnics o més operatius, que no estan preparats, no donem excel·lència, no ens mostrem com un sector atractiu per treballar-hi en altres posicions. Quan aquí es demostra, 3 persones, de fet 4, formats en turisme, hi ha un ventall amplíssim de posicions. Per tant, el sector també hauria de ser capaç de posar en valor les diferents posicions i necessitats que té. En aquest context, la formació i el coneixement són claus. Són claus per avançar en aquest camí i per abordar aquests reptes. Com ens ho mirem i què fem des del CET? D'entrada, al CET el que volem és fer una formació amb impacte.
És a dir, nosaltres no formem només perquè la gent se'n vagi amb un títol a la butxaca, sinó perquè la seva formació, quan va a treballar en el sector turístic amb tota la seva diversitat, tingui un impacte positiu amb tots aquests temes que estàvem comentant. També fem una formació dels diferents nivells, i tots són importants, insisteixo, i tots han d'estar professionalitzats, i fem una formació, jo m'atreveixo a dir, holística, en el sentit que no és només tècniques, operacions o gestió, que és molt important la gestió, sinó també aquests fonaments capitals que ajudaran a que el sector es vagi transformant. Per tant, aquest és el repte, la formació i el coneixement com a palanques, i amb aquesta vinculació estreta amb el sector, amb les institucions. Ara estem aquí amb un acte organitzat per la Diputació de Barcelona. Doncs bé, amb la Diputació de Barcelona tenim diferents projectes molt capil·lars que vinculen l'acadèmia, que vinculen l'administració pública de turisme, però que vinculen també les empreses, vinculen els emprenedors, vinculen projectes enogastronòmics, treballen indicadors de sostenibilitat turística. Per tant, la formació i el coneixement poden impactar des de moltes àrees si tots treballem plegats amb aquesta visió compartida. Molt bé, Maria. Ja ens obres d'alguna manera el ventall de la implicació, de què parlem quan parlem talent, que no és només formació, que és incorporar-se a molts més projectes, com el que has comentat, d'analitzar, investigar i treure dades, com pot ser els indicadors de turisme sostenible, que després serveixin per a la gestió de les destinacions. Canviem ara de tema, tot i que farem una mica de pindoletes perquè malauradament no tenim temps per tractar-ho tot en profunditat, però tenim aquí una agència de viatge receptiva que el seu core de treball és l'experiència turística, l'experiència cap al visitant. Un dels reptes que ens plantegen és que hem d'innovar en les experiències turístiques. Tu com interpretes la innovació en la creació d'experiències turístiques des de la teva experiència? Clar, jo quan penso en innovació, sempre la paraula tecnologia va al darrere. Llavors, per mi és molt difícil veure les dues coses per separat, però a la vegada, com que de tecnologia hi entenc bastant poc, m'encanten les dades, però de tecnologia no en sé molt. Llavors, sí que crec que hi ha altres maneres d'innovar que no passen per la tecnologia com a eix vertebrador de l'experiència turística. Llavors, fa poquet, fa cosa d'un any, vam dissenyar un producte turístic que es tractava amb un sopar en un mirador a la muntanya amb un astrònom i que el sopar portés un menú degustació fet per una empresa que ja es dedica a això, per un restaurant de la zona. I clar, era una cosa que fa anys tampoc se'ns hagués ocorregut i això per nosaltres va ser innovar. Si haguéssim d'agafar la paraula innovació amb tecnologia només, no haguéssim fet res. Però ens encanta ajuntar-nos, mirar de tota l'empresa, mirar de xerrar de què és el que podem fer, com ho podem fer, de quina manera podríem ser millors. Abans, quan el Xavier Marcet ha dit allò d'anar una passa per davant, que ja n'hi ha per estar per davant del client, m'ha agradat moltíssim això i sentir-lo, perquè realment intentem anar cap aquí, intentem observar-lo, muntar totes les peces del puzzle per oferir-li la millor experiència possible. I hi ha accions que ens ajuden a ser bastant més competitius. Fa poc, fa cosa de 6-7... a primers d'any, o finals d'any de l'any passat, primers d'aquest, ens vam presentar el projecte Medusa i vam ser una de les empreses guanyadores. Hi ha l'Ester de Bike Motions per aquí també i també va ser una de les empreses guanyadores. Amb aquest projecte ens va donar l'oportunitat de seure tots i pensar, ostres, com podem fer per guanyar i com ho podem fer, què hem de fer? Perquè si està tot inventat, cap on ho mirem, cap on ho enfoquem? No podem crear només paquets de turisme i paquets turístics i ja està. Llavors, a partir d'aquí, de seure'ns en tot l'equip, jo crec que vam arribar a innovar, perquè, si més no, a l'empresa ho hem notat així. Com nosaltres vam arribar a crear paquets de turisme més sostenibles
en base a un repte. El producte final es diu Green Challenge i consisteix en una competició pels clients per cada estació de l'any. Llavors, premiem les accions sostenibles, com per exemple una cosa tan senzilla com tancar un filat. Doncs tu fas una foto, ens ho penges a l'app, que aquesta és la part tecnològica que hem afegit al projecte. Hem pogut dissenyar una app que sense aquestes ajudes d'aquests programes que surten de fons europeus per nosaltres hagués sigut inviable completament, perquè ja només l'app ens ha costat més de 10.000 euros, llavors invertir només això sense aquestes ajudes és bastant difícil. Llavors hem mirat de crear una app que vagi lligada a aquest projecte, amb aquest producte turístic, i dona píndoles informatives a tots els visitants. Llavors el que hem fet és aportar la base de l'educació ambiental cap al producte turístic. I per nosaltres això ha sigut innovar. Clar, per un altre és una cosa molt més grossa, però per nosaltres això, en la nostra empresa, ara ja hem acabat el projecte i ara estem en fase d'implementació, llavors ja us explicaré què tal ha anat. Jo crec que és perfecte l'exemple que has donat, perquè realment tenim la tendència a pensar, i de vegades quan intentem explicar, escolta, una de les palanques de futur és la innovació, i ho fiquem tot en el calaix de la digitalització. Ja hem vist que no, la digitalització no és la finalitat en si, en canvi l'utilitzen com un mitjà per la construcció d'un nou producte senzill, al Berguedà, molt local, molt territorial, però molt adaptat a les necessitats de les empreses. El cercle té empreses petites i té empreses grans, i és important també aquestes experiències perquè són escalables també cap a altres llocs. I també m'agradaria ressaltar el tema dels projectes europeus. El projecte Medusa és un projecte ENI, és un projecte que han pogut accedir a ells. Ara hi ha oportunitats, realment és una cosa que hem de tenir molt en compte, que hi ha oportunitats de poder-nos agafar alguna prova pilot, alguna acció territorial que pot finançar aquestes innovacions que d'altra manera serien molt difícils d'aconseguir per falta de temps, falta de recursos, falta de temps. Per tant, em sembla molt interessant l'experiència teva. I podem continuar parlant d'innovació i d'experiències, però ara des d'una altra perspectiva, que és la de la gestió territorial. Anem a la Laura, que representa una entitat supramunicipal de gestió turística, de gestió i de promoció turística, i ens agradaria que ens expliqués una miqueta des de l'experiència del Baix Llobregat, que de vegades és un territori, tot i que hi som, poc conegut dels valors que té, i en té moltíssims, més enllà de grans infraestructures, com pot ser l'aeroport. Té productes agroalimentaris, té el parc agrari, té una serralada, té unes platges molt interessants, està al costat de Barcelona. Quins són els reptes d'una destinació com el Baix Llobregat en el context actual i cap a on enfoqueu vosaltres la vostra política pública de turisme? També moltes gràcies a la Diputació per convidar-me avui. I això que deies, un dels principals reptes que ens trobàvem al Baix Llobregat quan vam iniciar la nostra estratègia des del Consorci precisament era aquesta, el gran desconeixement que hi havia del Baix Llobregat, tot i el gran potencial de recursos naturals, culturals i patrimonials que en té el territori. Sí que és cert que ha estat una de les comarques que ha fet un creixement més exponencial en tema turístic, i ha estat gràcies també al treball conjunt de les administracions i a l'impuls del sector privat que s'ha instal·lat en aquesta comarca perquè ha vist l'oportunitat de créixer el seu negoci. I ens hem convertit en una de les principals destinacions de la província de Barcelona en nombre tant de visitants com de pernoctacions. Per tant, aquesta fase del desconeixement jo crec que al llarg d'aquests anys de treball conjunt l'hem superat i ara tenim altres reptes. Precisament aquesta atractivitat que està tenint el Baix Llobregat ens preocupa que no sigui homogènia en tot el territori. Aquest creixement ha de ser homogeni en totes les zones de la comarca. Hi ha municipis que tenen gran potencial però poca activitat turística. Per tant, des del Consorci el que fem són plans específics de dinamització, com el de la zona nord de la comarca, en el qual destaquen projectes importants com el 7 balcons de Montserrat, que queden pocs dies perquè vegi la llum aquest important projecte i que serà un revulsiu d'aquesta zona nord de la comarca. També ens preocupa, òbviament, tota l'estratègia del Consorci ha d'estar basada en la sostenibilitat i més en un territori com el nostre metropolità, on la petjada de carboni encara és més important. Per tant,
tota l'estratègia del Consorci l'hem de basar en aquesta línia i l'activitat turística ens ha d'ajudar a reduir, qualsevol activitat, qualsevol acció que es faci ha d'ajudar a reduir aquesta petjada de carboni. Què més volia? En temes de sostenibilitat, important també, com estem fent totes les comarques, implantant el compromís Biosfer, de la mà de la Diputació i la Cambra de Comerç, en el qual hi treballen més d'un centenar d'empreses i que ens permet fer aquesta estratègia i aquest repte d'avançar cap a la sostenibilitat. Però també la sostenibilitat social, i més en un territori com el nostre, on hi viuen molts habitants, més de 800.000, ens preocupa que el turisme generi un impacte positiu en la població i per això moltes de les accions que fem les dissenyem pensant en que la població local siguin els primers en gaudir d'aquesta oferta, donin valor al projecte i realment es converteixin en els millors prescriptors del nostre territori. O sigui que això és important de treballar amb la població local i jo crec que amb les campanyes que estem fent és una manera d'apropar-nos. També, òbviament, els reptes que tenim a administracions com la nostra és la creació de productes turístics diferenciats i autèntics del territori i també implementem campanyes de promoció originals amb aquest objectiu d'arribar al públic de proximitat. Públic de proximitat dèiem això, que tenim la sort de tenir al voltant del Baix Llobregat un munt d'habitants, amb la qual cosa no cal fer esforços per anar a buscar un client de fora, sinó que estem beneficiant aquest consum sostenible, que la gent no ha de fer grans desplaçaments. També important, òbviament, sí que en tenim al Baix Llobregat productes que tenen aquesta projecció internacional, amb la qual cosa també els ajudem a aquesta captació de client estranger. I també treballem en la competitivitat del sector, amb la implantació de formacions, programes de competitivitat com el PIT, el Biosfer, i també important, ajudem els instituts de la comarca a que la gent que s'està formant en el territori trobi feina en la nostra comarca i que aquesta generació de talent es quedi al Baix Llobregat. Però, en definitiva, es tracta de treure pit del potencial que té el Baix Llobregat i tot el que pot aportar per a aquesta gran destinació a Barcelona. Agafo una miqueta el fil que deies de la formació de gent del territori, que m'he quedat amb les ganes de preguntar-te una cosa, Maria, sobre el tema de formació. Si és que detecteu vosaltres un gap important entre el que seria les necessitats que visualitzeu vosaltres de talent, les formacions, no només del FET, sinó en general, tot el que seria l'oferta de capacitació que existeix actualment i les necessitats del sector. Si veieu que hi ha un gap, si aquest gap ha crescut amb la pandèmia, s'ha reduït o senzillament existeix però hi ha altres necessitats d'alguna manera que fan que la gent abandoni el sector turístic i no es recuperi, que és una cosa que hem vist a la pandèmia. Estàs plantejant una barreja de coses, no? Anem per l'ordre, diguem, el gap que hi ha entre les activitats de formació. A veure, jo m'atreviria a dir, en termes generals, que la formació reglada, sigui universitària o professional, i en qualsevol cas el CET segur, respon a les necessitats del sector, sobretot perquè es va adaptant. És a dir, els plans d'estudis, per més que estiguin regulats, tenen una capacitat d'adaptació i aquest és l'exercici que es fa permanentment. I, a més, s'incorporen nous programes. Per exemple, nosaltres des d'aquest any fem un nou grau de negoci digital i innovació en turisme. Això no invalida els graus anteriors, és un pas més endavant. Però què m'atreviria a dir que passa de vegades? És a dir, hi ha una formació d'oferta, que és la que impartim les escoles, les universitats, però no sempre hi ha una demanda de formació per part del sector. Fixeu-vos que fins i tot quan hi ha el Consorci per la Formació Contínua de Catalunya, que en aquest moment està traient moltes coses o que s'està donant oportunitats molt bones, perquè tot un sector, per exemple, nosaltres ara ho farem amb el sector de càmpings de Catalunya. El sector de càmpings detecta unes necessitats concretes per la gent que està treballant a càmpings a tot Catalunya i la patronal els vol formar. Llavors, ho identifiquen, treballen amb nosaltres i ells faran una petició al Consorci
per la formació contínua, de formació, la que necessiten, perquè nosaltres ho impartim ad hoc a les seves necessitats. Vol dir que una cosa és la formació d'oferta, una altra cosa és la de demanda, una altra cosa és com les empreses i els professionals aprofiten, perquè hi ha moltes maneres de formar-se, molts recursos per formar-se. Bueno, la Diputació en feu moltíssims, no? Queden moltes places vacants. Llavors jo crec que aquí sí que hi ha un gap, és a dir, com fem perquè això encaixi? Com? Treballant més plegats, sector, universitats i també institucions com el Consorci o com el mateix servei ocupacional. Aquí veiem, diguem d'alguna manera, la lògica d'aquest treball conjunt i que tots estem interactuant i que ens necessitem, que ens depenem un dels altres. Et deixo un momentet, Marinel, i torno al copet de la Laura. Apuntaves que vosaltres, com a institució, esteu treballant amb diferents projectes per desenvolupar l'activitat turística a tot el territori. Quins són els vostres socis? Perquè també comentàvem temes de governança, de com governem tot això. Quins són els vostres socis territorials? Doncs, òbviament, hi ha diferents escales. La supramunicipal, treballem de la mà d'institucions com la Diputació o la Generalitat, i a nivell de comarca, òbviament, superimportant el pilar, la combinació amb els ajuntaments i el sector privat. I sí que és cert que ara engeguem també un nou pla estratègic de turisme en el qual també volem implicar més directament els agents socials i econòmics també del territori. Però bàsicament és això, com treballem tots els consorcis de promoció turística, que és indispensable aquesta col·laboració sector públic i sector privat. I els agents socials, ja teniu la baula per fer-los intervenir? El sector social... Encara hem de contractar el projecte, però sí, tenim aquest objectiu. Canviem de tema, perquè hem d'anar avançant. Un altre dels reptes que ens plantejaven de futur per la transformació, per tenir en compte amb el futur del turisme al nostre país, és el tema de la mobilitat i de la connectivitat i la intermodalitat. I això, com a discurs d'entrada, sembla bastant creïble. El turisme és una activitat que necessita de mobilitat. Per això, amb la pandèmia, ens vam enfonsar. És perquè ens vam quedar a casa. Però els reptes de la mobilitat, com s'entenen a una comarca com el Berguedà, que no té tren, que no té transport públic regular? Com ho feu, això? Molt complicat, però, per sort, tenim accions que es fan des de territori. El Berguedà és una de les 100 Greens Destinations, o sigui, jo crec que anem empreses i administració, anem amb el mateix camí i això fa de vegades no, suposo que sempre les coses més fàcils, també pels empresaris. Hi ha una acció que es porta a terme des del Berguedà que es diu Transport a la demanda. Llavors, tu pots arribar amb autobús fins a Guardiola de Berguedà, per exemple, i llavors vols pujar fins a Saldes perquè vols anar a veure el Pedra, i hi ha aquest servei que s'ofereix, si no vaig equivocada, des de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, per portar la gent fins a llocs on no s'arriba amb autobús. Que llavors és un servei de taxi, però a preu d'autobús. I, ostres, és d'agrair, perquè facilita molt les coses. Amb el turista que cada vegada està més conscienciat i que realment tenim una tendència de la sostenibilitat i la podem aprofitar en aquest sentit, els encanten accions com aquestes, que puguin arribar a lloc, ostres, amb transport públic, encara que sigui un taxi, però és transport públic. Llavors això acaba sent bo. Que hem d'augmentar freqüències de busos, línia Barcelona, Berguedà, que ara mateix pels que vivim a la comarca té un preu molt assequible, perquè estem parlant que no arribem als 3 euros baixar a Barcelona, o sigui que si agafes el cotxe perds diners. Però clar, pel turista encara tenim un preu de 20 euros anar i 20 euros tornar. Llavors això... Veig que encara queden coses per fer, tot i que ja heu començat a visualitzar oportunitats. En tot cas, el que sí que és important és realment veure si aquesta consciència que té la destinació de ser més sostenible quadra amb una demanda més sostenible. Recentment, des de l'Observatori de Turisme de Barcelona, Ciutat i Regió, que sabeu que és una entitat
d'investigació en la qual participa Turisme de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona i la Diputació, hem editat un informe que està penjat al web perquè el podeu consultar sobre el perfil del turista més sensible en temes de sostenibilitat. Us animo a que el consulteu. L'heu detectat vosaltres, aquest turista més sostenible? I ho pregunto a tots tres, podem començar per la Laura, si vols. Heu detectat realment aquesta sensibilitat o això és més un desig que ens agradaria que el turista fos més sensible o hem de formar també el turista en temes de sostenibilitat? Jo crec que sí, que sí que hi ha un creixement d'un turista més sostenible, però que de vegades els territoris no estan tot el preparat que ens agradaria com per acollir o perquè realment hi hagi aquesta mobilitat sostenible. Ara estava posant ell el cas del Berguedà o fins i tot el cas del Baix Llobregat, que tenim una... Em sap greu queixar-me, perquè si comparem, però sí que és cert que és una comarca que té molt de transport públic, molta oferta, però sí és que tota la connexió està pensada de connectar els municipis amb Barcelona i la connexió interna no és tan fàcil o trigues més, de manera que no afavoreixes que hi hagi una mobilitat sostenible. O sigui, la planificació de la mobilitat no s'ha fet pensant en tots els usos que podem tenir. En el nostre cas, només amb la connexió amb Barcelona, és cert que hi ha comunicació interna, però no el suficient com per això. Hem fet moltes accions de promoció amb vosaltres amb l'objectiu d'incentivar el consum sostenible dels bloggers que han vingut i és això, si vas a banda i a banda del riu, de vegades és difícil trobar un transport que els connecti. Per tant, jo crec que sí que està creixent el consum de client sostenible, però falta que tingui les bases per poder fer-ho, perquè és que si no... I Maria, des del CET, vosaltres que teniu una escola internacional, perquè rebeu alumnes de tot el món, també és un reflex, en certa manera, de l'usuari també possible potencial turista. Hi ha aquesta consciència més sostenible en l'activitat turística? A veure, els alumnes tenen aquesta consciència més sostenible i ja la porten de casa, diguem-ne, ja venen així. Vull dir, la gent jove sí que té un canvi de mentalitat i això ho valora. Estaríem d'acord que no està resolt ni és fàcil de resoldre, que no vol dir que no hi hagi una estratègia de les destinacions d'anar cap a una mobilitat més sostenible. Jo aquí diria hem de distingir entre aquesta estratègia més ideal de la que seria possible si féssim determinades coses i de la que acaba sent real. Potser el que afegiria, incorporant la part tecnològica, és l'ús de les dades. I quan pensem en turisme, a mi em sembla que per la mobilitat, l'ús de les dades, tant el que poden ser previsions, perquè se sap qui vindrà, etc., però també les dades en temps real o quasi real podrien o poden ajudar a portar solucions per una mobilitat més sostenible, més ordenada, que distribueixi diferentment els fluxos, que també sigui bona per la població local. És a dir, jo crec que al final, quan menys acabem distingint uns i altres perquè tot sigui d'ús compartit, o com deia la Cristina abans, la regidora de Sant Sebastià, és gastronomia allà perquè la gent la pensa, la viu i la consumeix. Doncs una mica el mateix, això serà més possible. Però jo crec que l'ús de les dades amb aquesta finalitat pot ajudar moltíssim a anar avançant d'una forma possible cap a una mobilitat més sostenible. Molt bé. El Xavier Marcet, amb la seva introducció, parlava que potser hem de parlar menys de planificació, però sí que parlava de necessitat de les estratègies, i per fer estratègies, sens dubte, necessitem informació. Jo sempre aprofito per fer una mica de propaganda. Sabeu que tenim el Laboratori de Turisme, que és una de les parts, diguem, de l'estratègia del cercle, el coneixement. Us animo a que ens exploteu al màxim. Tenim aquí representants del laboratori, que quan em senti diran no més no, perquè ja tenim poca feina, però és important que tinguem aquesta informació per poder després destil·lar les nostres necessitats amb estratègies concretes. Canviem de tercio i em sembla que em queda poc temps, no? Un minut, ostres, així... Amb l'interessant que estava, no? Bé, hem parlat de digitalització, doncs parlem només de digitalització, des de 3 visions diferents, totalment diferenciades. M'agradaria que em diguéssiu, per vosaltres, què significa la digitalització del sector turístic i com
penseu que s'hauria d'abordar? En quina dimensió i en quins termes i en quina oportunitat? Laura. Vinga, va. Seré ràpida, si ens queda un minut. Nosaltres apliquem la digitalització en diferents processos. En el tema de la planificació, com deia la Maria, per recollir dades que ens aporta el laboratori, però també indicadors de Big Data que ens permeten conèixer millor la demanda i el seu comportament en origen i en destí. Això és molt important. També a nosaltres ens serveix, en totes les estratègies de promoció que fem des del Consorci, les basem en estratègies digitals, perquè ens permeten molt millor segmentar el client i també controlar l'impacte d'aquestes campanyes publicitàries que fem en el destí. També, per exemple, l'estem implementant per millorar l'experiència turística. Us poso un exemple. Un d'aquests, els 7 balcons de Montserrat, el balcó d'Abrera està treballant una nova experiència turística en la qual aniràs a visitar el balcó, veuràs el castell i les vistes a Montserrat, però podràs descarregar-te in situ un vídeo interactiu en el qual podràs viure l'experiència o un fet històric que va passar en aquell moment. Per tant, la digitalització també ens pot ajudar, no ha de substituir, ha de complementar l'experiència turística que podem tenir en molts dels nostres atractius. També hi ha molta oferta de la comarca que ja ho està fent, com per exemple Pirat i el Castell de Castelldefels, que ofereix una visita immersiva, o bé la visita 360 graus del centre Jujol Can Negre. O sigui que el sector també està fent aquests esforços per complementariar que la digitalització ajudi a millorar l'experiència turística. Molt bé. I des de Pedratur? Ben bé, amb accions com la que tenim amb el Green Challenge, que mirem d'això, de deixar-ho tot amb una aplicació i poder des d'allà anar seguint. El que hem fet amb aquesta aplicació ha sigut que hem traquejat tots els punts, un munt de rutes, i, per exemple, si t'estàs allotjat en un punt, tens de manera gratuïta una ruta que et porta, et va dient tots els punts, què és el que hi ha a cada punt, perquè la puguis fer quan vulguis. Llavors, a part d'això, amb Cavalls del Vent, per exemple, que és un altre dels productes que comercialitzem, també aquest any vam dissenyar una app per tal d'apropar la reserva i la ruta als clients. Al final, mirem d'anar-nos ficant cap aquí. Però, en tot cas, que faciliti la vostra feina, no? Sí, la facilita i facilita la rebuda. Molt bé. I, finalment, Maria, vosaltres que teniu ara un màster també, precisament, en temes de digitalització. Sí, per complementar el que han dit les meves companyes de taula, doncs una digitalització pensada per servir a les persones. No sé si us heu trobat, jo m'hi vaig trobar a Itàlia l'any passat, als 2 o 3 hotels que vaig anar, el recepcionista virtual es deia Edgar, en tots 3 casos em desconeixia absolutament, encara que suposadament era un servei personalitzat, i en tots 3 casos, afortunadament, hi havia recepcionistes persones que m'ajudaven amb allò que volien. Per tant, la tecnologia al servei de les persones i no pas com a substitució. Al servei també de les operacions i dels processos perquè les empreses, les administracions, puguin ser més eficients i més efectives, que això és important. I després no descartem, però això no serà en tots els casos, ni molt menys, la tecnologia per transformar models de negoci. Que això, en el cas d'emprenedoria i en alguns casos, passarà i serà important, però que no serveix per tothom. En el cas del CET ho apliquem a les diferents formacions, treballem per reptes, treballem per projectes, tenim un laboratori tecnològic que li diguem l'Imara Lab, però que es fonamenta en aquesta idea de tecnologia però al servei de les persones i de l'excel·lència del sector turístic. Molt bé, Maria, moltes gràcies. Bé, doncs ens veiem obligats a tancar, no perquè no volguéssim continuar, sinó per timings, aquesta taula. Cloure-la senzillament en comentar-vos i en recordar-vos que des de la Diputació sabeu que hem adoptat d'alguna manera l'estratègia de destinació turística intel·ligent, que d'alguna manera el que intenta també és agafar aquests punts que hem estat tocant. No només innovació, no només tecnologia, sinó també governança, sostenibilitat
i accessibilitat, que són els 5 pilars d'alguna manera que també ens marquen una mica el futur i que sintetitzen aquests reptes que volem tirar en el futur. Res més, agrair-vos a vosaltres la vostra participació i a vosaltres per escoltar-nos. Gràcies.